Hola i benvinguda, benvingut a una meditació dinàmica per a deixar arrere les excuses que te frenen i te fan de barrera per a no sentir i no viure una vida plena, rica, abundant, amb salut i felicitat. Jo soc Caterina Colomerosca i estic encantada d'estar avui així amb tu per a compartir este avançar en la vida. Fica't de peu, tanca els ulls, respira profundament i sent els teus peus arrelats a terra. Ara visualitza el teu pare, estiga en vida o hagi transformat la seva forma, i col·loca'l en la part de darrere teu a la dreta, com si col·locara les seues mans darrere del teu muscle dret. Respira i sent la seva força, sent com el cos se va inclinant cap a davant. Ara col·loca el mateix a ta mare, a la teua part esquerra de darrere, estiga en vida o ja s'hagi transformat en llum. I visualitza-la darrere de tu, col·locant les mans darrere del teu muscle esquerre. Respira profundament i sent la seva força. Agafa-la. Primer que tot, dona-los les gràcies. Vas a dir-los, repetix darrere meua. Jo repetisc amb tu. Escolta'm primer i després repetixes. Em vau donar la vida i va ser suficient. Repetix. Em vau donar la vida i va ser suficient. Ara tinc la força que necessite per a mirar a la meua vida. Repetix. Ara tinc la força que necessite per a mirar la meua vida. I ara obri els ulls i observa tot el que t'envolta. Mira al davant i visualitza el teu futur, tot el que vols, com te vas a sentir. I vas a començar a donar passos mentre dius avance fàcilment per la meua vida, cap a la meua vida, cap al meu futur. Sent cada xafada, cada pas que dones. I somriu. I repeteix altra volta. Avance amb facilitat. Tinc la força dels meus pares. Avance amb facilitat. Tinc la força dels meus pares. Ara elegisc mirar a la meua vida. Ara elegisc mirar a la meua vida. Segueix avançant. Si estàs dins d'una habitació, comença a moure dins de l'habitació. Si pots accedir a eixir a l'aire lliure, ix, plena't del sol, plena't de l'aire, i visualitza que ixes, que observes la teua vida. Ara deixa arrere totes les meues excuses i visualitza que van caient del teu cos totes les excuses que no te permetixen ser tu plenament. Sentir que eres capaç de qualsevol cosa que tu vulgues. Torna-ho a repetir. Ara deixo arrere totes les meues excuses i em quede amb mi. Em quede amb mi. Seguís avançant, seguís caminant. Sent aquesta transformació per tot el teu cos. Aposte per mi. Aposte per mi. Repetixo.
Sento per cada cèl·lula del teu ser i avança, camina, observa tot el que t'envolta. Respira. Tinc tot el que necessite per a viure una vida plena i sana. Tinc tot el que necessite per a tindre una vida plena i sana. Obri els braços. Obri-te a la vida. Sent obrint-se el teu cor, llevant tots els escuts, totes les excuses caiguent. Respira. Avança. Jo avance amb facilitat, goig i glòria. Jo avance amb facilitat, goig i glòria. I ara vas a començar a votar. Vota, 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 vota. Respira, disfruta. I jo et deixo així. I t'anime a que fiques una cançó que t'encante, que te faci ballar, que te faci disfrutar i que la balles, com si no n'hi haguera demà. I que abraces a totes les teues tus, a la teua jo xiqueta, a la teua jo adulta, a la teua jo del futur. Les abraces totes en ixe ball. Estaré encantada de saber que aquesta meditació dinàmica t'ha ajudat, t'ha servit i t'ha fet tirar avant. Pots deixar-me-ho en comentaris i pots trobar-me per redes socials en Caterina T'estime. Moltes gràcies per escoltar-me i per elegir tirar avant en la teua vida. Eres capaç. Som capaç. Un abraç enorme. Ens estime. Vinga, campeona, campeó, a disfrutar de la teua cançó. Ens veiem en la pròxima meditació. Un besot.